feina, que era guanyar, això una bona segona part també, però clar, al final es depenien de moltes coses, no s'han donat i al final malauradament hem d'explicar que s'ha perdut la categoria amb el filet de l'Òscar normal. Sí. S'havien de complir, primer nosaltres havíem de guanyar, que sí que és veritat que ho hem fet i tal com comentes la segona part ha sigut una segona part molt bona, i després les notícies ens indiquen que el Catllar ha guanyat i ja només amb aquest resultat ja estem fora. Anem a parlar del partit primer, com veiem ha estat un molt bon partit, sobretot la segona part. Suposo que deu pensar, quina llàstima, no? Que aquesta capacitat ofensiva no s'hagi mostrat en altres partits, no? Que precisament el que ha faltat ha estat això, no? Marcar algun golet més. Sí, jo crec que les dues circumstàncies, el tema de finalitzar bé i després de defensar bé, perquè jo crec que hi ha partits que hem tingut ocasions però després ens ha mancat una miqueta la falta aquesta d'estar encertats allà darrere, no? De dominar bé les àrees a nivell defensiu. I avui, mira, doncs, també aquest equip ja estava salvat, venia moltes baixes, el camp tampoc no ajudava molt a la circulació de pilota, i sí que és veritat que hem fet una molt bona segona part, perquè la primera ha sigut una mica més ajustada i més dubitativa, però la segona part bastant bé. I com deia, la temporada s'acaba amb aquest descens. Què ha faltat al filial de l'Hospital Deportiu Bornal per salvar la categoria? Quins són els detalls que creu que s'han trobat a faltar? Al final tenim molta joventut i al tenir molta joventut pots cometre més errors de bulto, i jo crec que és un tema de saber defensar bé, perquè en pilota jo crec que l'equip juga bé, en molts partits té el domini de la pilota, és superior al rival, genera més que el rival, però després tu has de defensar molt bé, has de saber i reflexa és la primera part d'avui, que la primera part d'avui quan perds la pilota ells ràpidament et surten en la contra i et corren, i és el que hem d'intentar, millorar això, en què no et corrin, i ens ha faltat una miqueta això, aquestes transicions que ens fan, intentar aturar-les abans, estar molt més junts, defensar molt millor l'àrea. És fruit al final d'un equip molt jove, un equip fet nou d'aquest any, i ens ha faltat això, experiència, defensar bé i a vegades fins i tot un puntet de sort, perquè hi ha partits, tu els has vist tots a casa, que ens ha faltat aquest puntet de sort, aquell fora de joc, aquella falteta que és, aquell penalti que no el xiulen contra el Martorell, aquella pilota que no entra contra la Canonja. Són coses, són circumstàncies que sumades al final no ens donen, i que si algun partit haguessis tret aquí els 3 punts, potser ara estaríem parlant d'haver assolit l'objectiu, que no l'hem fet. I més enllà d'això, no ens oblidem que és un filial, i per tant no vull dir que no és important la classificació ni no és important el nou pel baixar, però sí que és veritat que hi ha altres objectius que es marca l'entitat i que es marca el com a entrenador, que suposo que el formar, intentar promocionar jugadors del primer equip. En aquest sentit, com valores la temporada? Home, en aquest sentit és molt positiva, perquè a nosaltres ens truquen aquí, sobretot que l'objectiu és ajudar molt al primer equip, i que jugadors del primer equip, o sigui del filial, quan pugin a entrenar amb el primer equip o quan se'ls demani per anar a alguna convocatòria, doncs que ho facin bé. Mira, justament la setmana passada tenim a Jaume i Rubén d'inici i després Valero té minuts, és a dir, que la majoria de la plantilla ha fet dinàmica en primer equip, ha entrenat algun cop amb el primer equip, i que després també hi han anat convocats bastant, crec que jo conto fins a 6 jugadors que han anat convocats amb el primer equip. Doncs l'objectiu del filial és això, ajudar el primer equip en el que necessiti, perquè la prioritat és el primer equip i que el primer equip intenti assolir els seus objectius,